Moltes gràcies, senyor president. Per què tenim un nivell de desocupació, d'atur, de paro, de més del 23% de la població activa valenciana? Per quins motius tenim aquesta situació conjuntural, que no és conjuntural, sinó que és de pes en la nostra economia? Una de les causes, sens dubte, poderosa i important són les infraestructures, la inversió de l'obra pública territorialitzada. I la qüestió és que des de fa molt de temps, no només des del 2002, sinó des de tota la transició democràtica, des del franquisme, des d'anys enrere, pues la inversió que s'ha produït a casa nostra és molt inferior a la mitjana estatal. I per què? Per què aquesta situació? Pues perquè no tenim pes polític, perquè no tenim capacitat de decisió en el que hauria de ser una qüestió estratègica del poble valencià, i és de reclamar que les inversions siguin com a mínim iguals que la mitjana de l'Estat. Més encara hauria de ser, perquè són pobres, les seues polítiques ens han empobrit i tenim una situació de desocupació i d'empobriment més gran que la mitjana de l'Estat. I estem empobrits i som pobres i tenim una relació per càpita, una renda per càpita molt inferior a la de l'Estat, entre altres coses, per esta. Per tant, això és el que tenim. I el que tenim que ve de lluny, que ve de lluny. Altres són les infraestructures que s'estan fent, que segons el Tribunal de Cuentas de la Unió Europea són absolutament dantesques, balafiadores i malbaratadores de recursos públics. És una elecció que fa un govern en contra de millorar la mobilitat i la productivitat de les infraestructures. S'han triat infraestructures cares i que no aporten valor afegit ni al territori ni a l'economia. Davant d'això, hem vist en interès la proposta que ens fa el senyor Signes, que està molt ben plantejada, però que des del nostre punt de vista es pot millorar, i això és el que hem fet. Hem millorat amb una esmena que considerem més útil. Es pot millorar i espero que la nostra esmena siga d'aportació i de millora al que, sens dubte, haurà de ser una de les prioritats del futur govern valencià, que sí defensa els interessos del poble valencià. Ara n'hi ha deixadesa, n'hi ha submissió, n'hi ha una situació absolutament d'entreguisme respecte a unes polítiques centralistes i descentralització de les infraestructures, i així n'es va. L'altre dia estigui així el senyor Montoro, segurament menjant paella, perquè altra cosa, este senyor ha vingut realment a burlar-se de tots els valencians, a burlar-se de les nostres institucions i a riure'ns a la cara dels seus incompliments il·legals al nostre poble. I així se li va rebre fent-li la ona quan havia estat 7 mesos passant de la petició que s'havia fet per les cúpules empresarials, i després este senyor, pues, pràcticament el seu ministre ha vingut a burlar-se de tots els valencians. Quan no complix en matèria de finançació autonòmica, incomplint la necessària nou model, i incomplix perquè tenia que estar ja en vigor i no ho ha fet, i és una il·legalitat, quan vulnera la Constitució en els articles d'igualtat i d'equitat, quan no complix en la inversió pública territorialitzada, sempre per menys de la mitjana, a este senyor se li convida a menjar paella i ningú li diu res. És més, tenim un president, el president ausent, ens recorda cada dia més al senyor Francisco Camps, el president ausent, que li diu, el president de la Generalitat: gracias, ministro, por el esfuerzo en darnos liquidez cuando no podíamos pagar a nadie. Això li diu el president Fabra. Gracias, ministro, por darnos liquidez. És incapaç el president Fabra de reclamar el que ens pertoca davant la llei per a poder passar casa, per a poder atendre les nostres competències? És a dir, aquest ministre al que se li dona les gràcies és el que no ens dona els recursos que ens havia de donar per llei. El il·legal ministre Montoro, a este li hem de donar les gràcies? Te dona finançació quan no te dona recursos per a poder atendre el teu benestar. Eixe és el nivell? Eixa és la submissió? Eixa és la defensa dels interessos del poble valencià? És absoluta genuflexió. A este senyor ha vingut a riure's de tots els valencians i se l'atén i se li fa un dinar en el Palau de la Generalitat i se diu gràcies, ministro. Vostès,
no defensen els interessos del poble valencià. Vostès són un problema, un greu problema per al nostre benestar. Perquè, senyories, si aquest és el nivell seu, el que han de fer és deixar pas i tirem endavant en unes altres propostes. Perquè els he de recordar que en les infraestructures estiguem tots d'acord en modificar aquest meravellós estatut d'autonomia que es va reformar el 2006. Ja li hem fet una reforma per aplicar una disposició addicional. Què diu aquesta disposició addicional? Que les inversions públiques territorialitzades del govern d'Espanya contemplarien el nostre PIB. I això ho aprovarem així en aquestes coses? Quants milions d'euros hem deixat d'ingressar per culpa de la seva negativa a que se tramite aquesta modificació d'aquest meravellós estatut? Quants diners? Al voltant de 800 milions d'euros, que és la diferència entre el que ens pertocaria i el que no arriba. 800 milions d'euros són molts llocs de treball, és molt de benestar, si se saben triar les infraestructures correctes per a les persones i per a l'economia productiva, no per a la dèria centralista de los aves que no aporten valor afegit al territori. Per cert, ja en parlarem d'això, perquè ara no tinc temps. Per tant, la nostra esmena ve a dir el que estan dient alguns, no hi ha aquests empresaris que s'agenollen davant Montoro. El que diuen alguns empresaris que han fet números. Els que han fet números i han dit que la falta d'inversió pública territorialitzada des del 2002 fins ara és de més de 12.000 milions d'euros. 12.000 milions d'euros que s'haveren sigut tractats els valencians en equitat, en igualtat, s'haveren tingut que invertir a casa nostra. I per això explica el nivell de desocupació que tenim. I per això en la nostra proposta demanem que s'articuli un fons d'inversió per a decidir l'obra pública no feta per un govern, és del PP o és del PSOE, del govern central, que ens han humiliat, que ens han matxacat contínuament. 12.000 milions d'euros. I per això s'explica la gran situació negativa que tenim d'unes infraestructures cares de peatge o unes infraestructures que no atenen la nostra mobilitat i el nostre benestar. Eixe fons. I eixe fons on s'hauria d'invertir? Eixe fons on s'hauria d'invertir? Que s'hauria de negociar, que s'hauria de reclamar, que s'hauria d'exigir, perquè són números en la mà, a este senyor Montoro o al govern de Torra que governa en el govern d'Espanya. Doncs s'hauria d'invertir en aquelles inversions que provoquen major rendibilitat social o d'infraestructures útils o per a l'economia real, com per exemple la connexió ferroviària entre Gandia, Oliva i Dénia. Ajudaria moltíssim a la mobilitat, ajudaria moltíssim al turisme, una comarca aïllada com la Marina Alta que pràcticament només es pot accedir en temps i forma si és a través d'una autopista cara i de peatge, o les rodalies en Castelló i Vinaròs. En definitiva, senyories, així va vindre el senyor Montoro. La setmana passada es van menjar un bon pla de paella, però ni nou model de finançació autonòmica, ni res de res en el que són les inversions públiques territorialitzades. I davant d'això, un govern que s'amaga, que fuig de les Corts Valencianes, que va rendir pleitesia, que té problemes gravíssims d'una agenda judicial en matèria de corrupció, un govern que no respon i un govern que és incapaç de defensar el benestar del poble valencià. Per això jo espero que el grup socialista accepte aquesta proposta de millora. Crec que aporta a la proposta de resolució plantejada i en aquest cas nosaltres, el grup Compromís, donaríem suport a aquesta proposta de resolució entenent que serà útil, serà positiva per a encetar una nova etapa de decència en la vida pública i de reivindicació sèria i efectiva per a intentar salvar persones, per a intentar recuperar-nos com a poble, per a intentar aconseguir el que durant tants anys no està possible. És que els interessos estratègics del poble valencià siguin defensats i no siguin subordinats com si estan subordinats per part del Partit Popular al capdavant de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies.